la banda Yosu. Porque se donen vergüenza de la energía nuclear y ya no le diuen banda Yosu, no, central nuclear banda Yosu, le diuen centro tecnológico Mestral. Y han cambiado el nombre para disimular. Básicamente va a ser un incendio que es va a producir a la zona no convencional de la central, que va a provocar, doncs, la va a provocar la ruptura del coixinet, y eso va representar que de los 4 turbobufadores amb els quals funcionaba la refrigeración del reactor, dos va quedar ne funcionant un sol. ¿Por qué? Porque no li arribava prou fluid elèctric. Es una paradoxa, pero eso es lo que va a pasar también en Fukushima recientemente. O sigui que al no arribar el fluid elèctric no es va poder refrigerar los reactors y al final van acabar entrant en criticitat. Això també és la prova de que no és solament per un terratrèmol o per un maremoto que qualsevol causa pot provocar aquesta manca de fluid i provocar la criticitat d'un reactor. L'energia nuclear, com en general el sistema capitalista, funciona socialitzant els costos i privatitzant els beneficis. Fin de la cita. Una nuclear cada dia que funciona, tipo, de 1.000 megawatts, factura uns 600.000 euros al dia, això al cap de l'any són 220 milions d'euros, però en canvi part de la construcció la vam acabar pagant amb diners públics, o l'estem encara pagant amb diners públics, per tant, tornem al cap del carrer. Mentre la planta funciona, tots els beneficis, o la major part dels beneficis, són per a l'empresa gestora, part de la construcció i la totalitat del seu desmantellament i de la gestió dels residus hasta l'any 2070 ho paguem entre tots. El grafit encara està allí, perquè el grafit que hi ha allí, primer, ha de baixar d'intensitat per a poder manipular-lo, triturar-lo i posar-lo en condicionat per a trasladar-lo a un magatzem de residus radioactius. Però l'altre problema que té és que tot el grafit que hi ha allà no hi cap ni tan sols a l'actual magatzem del Cabril. Segurament hauran, d'aquí 20-25 anys, quan hagi baixat la reacció del grafit i es pugui condicionar, ho hauran de traslladar a un altre magatzem que haurà o ampliar el que és el Cabril o fer una altra instal·lació pareguda. Si avui la nit, ara, d'aquí mitja hora, decidim tancar totes les nuclears de l'estat espanyol, que són 7 a dia d'avui, des del punt de vista de garantia del subministre elèctric no passaria res. Per tant, desmitificar allò que diuen, de dir que si apaguem les nuclears hauran d'anar amb espelmes. No. Aquestes nuclears són ineficients. Què vol dir això? Que de cada 100 unitats d'energia que s'injecten dins d'una nuclear, posem per cas de cada 100 barres d'urani que es posen dins, realment com a electricitat, a la xarxa només ne surt un 35% d'electricitat. L'altre 65% és vapor i aigua calenta que es dispersa al seu entorn. De fet, més que màquines de fer llum, això són màquines de fer calor. Bueno, pues la banda Yosu 2, que està en funcionament, segueix tenint molts de problemes. Vull recordar potser el més important, l'episodi dels tubs de refrigeració, els que agafaven aigua del mar, que se'ls estava rovellant. Van funcionar durant 2 anys amb els tubs rovellats. I això que té un inspector de la CSN resident a la pròpia central, vull dir que aquell home hauria de ser la garantia que les coses s'hi fessin bé. Bé, vergonyós. ANAP, l'associació nuclear Escobar de Llos, s'ha caracteritzat precisament per la seva manca de cultura de la seguretat, que anaven en sèrio, que el que havia passat no tornaria a passar, això l'industria nuclear cada vegada que hi ha un accident ens ho diu, ens ho torna a dir, que allò Fukushima tornarà a passar, Chernobyl no tornarà a passar, Banda Yosu no tornarà a passar, però van passant els anys i quan no fallen en una banda, fallen en una altra, que realment el problema és la concepció que s'ha de fer electricitat amb energia atòmica, que és com matar mosquits a canonades.